Percepcions personals, el moment de la conversa. Un nou moment per a parlar d'algun tema que ens ha cridat l'atenció, que creiem que val la pena aprofundir una mica aquí al Desperta Formentera, com sempre, com cada dia, amb Jordi Casellas. Bon dia. Hola, bon dia, Esteve. Com estem? Doncs molt bé, mira, expectant de veure què és el que penses sobre aquesta notícia que ens va impactar el passat mes de juny. Les famílies dels presoners russos alliberats per Ucraïna es queixen que no han pogut ni tan sols abraçar-los, perquè en comptes de tornar cap a casa, les autoritats els han enviat directament cap a la guerra. El focus mediàtic se centra en el moment de l'intercanvi, les xifres de retornats, però no s'acostuma a seguir la pista de què els hi passa un cop són alliberats. Normalment les autoritats intenten silenciar qualsevol veu que critiqui els procediments militars, però un vídeo de la dona d'un dels soldats alliberats ha corregut moltíssim des de llavors. La dona relata com un dels combatents del grup alliberat va explicar que els havien pres els telèfons i les pertinences personals com els crucifixos, les cadenes i les targetes i que els havien assignat guàrdies. Pocs després ja tornaven a ser al front. Els nostres herois, deia aquesta dona, van passar un infern en el captiveri, han patit tortures i abusos. La majoria tenen ferides per metralla i contusions, fractures que han cicatritzat sense atenció mèdica. Un d'ells no té cama. Tots necessiten atenció mèdica, una avaluació mèdica militar i vacances. Però, malgrat estar malalts, els estan tornant a enviar al front. Des del moviment Idite Lesom, que vol dir Vés-te'n al bosc, que ajuda soldats russos a fugir del front i del país, confirmen que la major part dels alliberats han de continuar els seus contractes militars sense passar ni tan sols un moment per casa seva. Aquesta és una pràctica prohibida pels tractats internacionals. Segons la Convenció de Ginebra, els expresoners de guerra no poden ser utilitzats en servei militar actiu. Ara bé, la llei russa deixa clar que els presoners i hostatges conserven la condició de personal militar i, per tant, estar en captivitat no és motiu d'expulsió de l'exèrcit. Com que els soldats russos no poden renunciar voluntàriament al servei militar, els seus contractes amb el Ministeri de Defensa són indefinits. Són esclaus, doncs, del govern rus fins que es cancel·li l'ordre de mobilització que Putin va assignar al setembre del 2022, segons apunta un advocat de drets humans, que prefereix no dir el seu nom per no ser perseguit. A la pràctica només es queden exempts els que després del captiveri tinguin ferides incurables o problemes de salut mental i física. Però les organitzacions de drets humans asseguren que les autoritats ja procuren no incloure al llistat d'intercanvis els que complirien aquests requisits. Així doncs, Déu-n'hi-do, Jordi, és que és allò el màxim de recalcitrant possible i allò que es diu esclavatge, és que no té cap altre nom. Està clar. És esgarrifós, quan llegeixes aquesta notícia i escoltant el que deies, és esgarrifós. A part d'haver estat presoner de guerra i un presoner de guerra amb condicions, doncs, fatals, torturat. Bé, a més, doncs, quan surts de tot això, et tornen directament al front, sense passar per casa. Parlaves de gent que havia perdut una cama o gent amb metralla. Home, doncs ferits estan, no? Perquè, clar, si el tractat diu no, és que la gent que ha estat ferida, aquests no. Parlaves de ferides incurables. Bé, jo no sé en quin estat aquests soldats tornaven al front, també. O sigui, al marge de que és totalment una cosa inhumana, que no els deixin ni tan sols anar a casa, però en quines condicions els estan enviant? O sigui, estan enviant a persones que tampoc estaran amb unes capacitats suposades de defensa del país com el resta dels soldats. Per tant, tot plegat és bastant inhumà, i a més jo crec que a més és absurd, no? És inservible, no serveix per res. Bé, com hem parlat altres vegades aquí, la realitat pot diferir molt de la imatge oficial que vulgui donar Rússia, però a veure, si pensem en el tamany del país, la quantitat de quilòmetres quadrats que té, la quantitat d'habitants que té, se suposa que hauria de tenir uns recursos bastant més grans que no pas els que té Ucraïna. I 3 anys després d'haver començat la guerra, com es pot entendre que encara segueixi en actiu i que Rússia no hagi aconseguit els seus objectius i que Ucraïna encara no hagi claudicat? Això pot voler dir que la imatge que està donant Rússia no correspon amb la realitat, que tenen uns problemes econòmics gravíssims i que evidentment no tenen ni l'exèrcit preparat ni el país per un repte d'aquestes magnituds. Sí, perquè si no s'explica d'una altra manera. M'estàs dient que un país com Rússia necessita d'aquests pobres soldats
que han passat per tot el que han passat per defensar, o sigui, no tenen recanvis, perdona'm per l'expressió, és una mica bèstia, però no tenen a gent que hi pugui anar-hi amb aquests contractes que diuen que tenen amb l'exèrcit, que han de fer servir fins i tot els que han patit, els que han sigut empresonats i torturats i ferits i de tot. Clar, si això està passant, una de dos, o és perquè realment Rússia és un país inhumà i aquí hi hauria molt a debatre, o realment és que el que tu dius, no tenen recursos, estan sense personal de guerra i necessiten treure el personal d'on sigui, i si han de ser els presoners que han alliberat, doncs aquests. Per informació que ha transcendit, nosaltres sabem del cert que van els soldats russos amb una mà al davant i l'altra al darrere, que van amb tecnologia militar dels anys 70, que tenen uns problemes molt importants de bastiment d'aliments, de munició, d'elements bàsics per fer una guerra, no? Per tant, les coses són com són i crec que no cal ser massa intel·ligent per endevinar que estan malament. Però, és clar, aquí hi ha la qüestió de, primer, qui és el maco que li diu al senyor Putin que això que estàs fent no ho pots fer, qui és el maco que aconsegueix detenir a Putin, com ja s'ha intentat en alguna ocasió, que han sortit fora del seu àmbit on està protegit, i no ha passat. Per tant, fins que no s'ataqui aquí, doncs no hi haurà res a fer. I l'altra pregunta que jo em plantejo en veu alta és, Jordi, fins a quin punt no hi ha interessos dels mateixos Estats Units perquè aquesta guerra segueixi en marxa? Oh, clar. Clar. Qui li ven armes si necessita Ucraïna armes? Aquí, clar. Està tot dit, per Estats Units la guerra és el seu millor negoci. I recordem també unes declaracions del president Trump no fa gaire temps, fa algunes setmanes, on primer doncs, deia que col·laboraria amb Rússia per arribar al final de la guerra amb Ucraïna, i al cap d'uns dies o setmanes, no recordo ara, va canviar com un mitjó i va dir no, el senyor Putin no sap ni el que es diu, és un paio divertit, va dir alguna cosa així, és una persona molt divertida però no sap el que es diu, i per tant nosaltres tornarem a enviar armament a Ucraïna. Està clar. Sí, per això et dic que mentre ells puguin haver en armes ja els hi va bé. Aquí com tot, com sempre, cal que el món miri cap allà, giri el cap més del que l'està girant i vegi que s'estan produint coses que no poden ser i que intenti fer alguna cosa, però aquest és el gran mal. Molt bé, doncs seguirem amatents i anirem seguint la qüestió. Gràcies, Jordi. Que vagi bé.